Bona nit. Bona nit. Bona nit. Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo. Com haureu vist en el títol, avui vull llegir una miqueta, però com el tema dels llibres és complicat perquè tenen drets d'autor, llegiré lletres de cançons, ja que les cançons estan obertes per tothom i les puc llegir sense cap problema. Per altra banda, són lletres de cançons que vaig mencionar l'altre dia en el vídeo de les meves cançons preferides. Així que res, comencem. La primera de totes, la primera serà la de Fets a Mida del grup Animal. Tu, tan cridanera i sense paraules, jo callat i tu mirant endavant. Tu que ets més de bar, demanes un altre. Jo que vull marxar, et miro emprenyat. Tu tan impacient i desordenada. Jo tan orgullós i despreocupat. Tu desfas el temps amb una mirada. Jo que no sé com torno a començar. Tu que has oblidat que ets tan despistada. Jo que sóc tossut, segueixo enfadat. Tu tan incoherent quan rius encantada. Jo tan presumit davant del mirall, però t'he trobat caminant al meu costat. Dona'm la mà, farem del temps eternitat. Seguir rient quan ningú escolta, quan la conversa ja ha acabat. Fer tan petit el que ens envolta per convertir-nos en gegants. Torna a ploure i sé que és per nosaltres. La següent és Aniversari, de Manel. Els llums s'han apagat. Han tret el pastís, aplaudint els pares, els tiets i els amics. Tots alhora, agrupats en un únic crit. Que demani un desig, que demani un desig. I tu, nerviosa, com sempre, que et toca ser el centre d'atenció. Has fixat els ulls en un punt imprecís del menjador. Un segon, 2 segons, 3 segons, 4 i 5. Els teus ulls que bancaven buscant un desig. Les espelmes cremaven i algun dels amics t'enfocaven amb càmeres de retratar. Una veu comentant: ai, que guapa està. I jo, en el fons, m'acabava el culet de la copa
vest d'hivern de confeti aixafat i esprintar maleint la llargada dels meus nous passets i amagar-me entre un tap de suro i la paret just a temps que no em vengi el collons de gatet i escalar les sanefes del teu vestit i falcar el peu esquerre en un descosit i arribar-te a l'espatlla i seure en un botó i agafar un palet d'aire i amb un saltiró enganxar-te un cabell i impulsar-me en un últim salt final i accedir al teu desig travessant la paret del llagrimal. Ara un peu, ara un braç, ara el dors, ara el cap i ja dins del desig veure si hi ha bon ambient, repartir unes targetes, ser amable amb la gent i amb maneres de jove, discret i educat, presentar els meus respectes a l'autoritat, escoltar amb atenció batalletes curioses als més vells, fer-me fotos gracioses amb altres il·lustres viatgers i amb un home amb corbata que no sé qui és i en el núvol de somnis que tens a l'abast i entre d'altres que ho sento però ja mai viuràs detectar un caminet que m'allunyi del grup o una ombreta tranquil·la on desapercebut estirar-me una estona i per fi relaxar-me celebrant el plaer indescriptible que és estar amb tu avui que et fas gran mentre fora de l'ull les espelmes es van apagant. La propera és Jo mai mai del Joan Dausà. Avui l'Albert arriba a l'hora, em dóna el cava i el poso en fred i arriben l'Héctor i la Clara portant la nena adormida en el cotxet i obro la porta a la Judit. Avui ben sola, m'encanta el teu vestit. I va arribant tota la colla. Quan són a taula, trec el sopar. Quan són a taula, trec el sopar. Un menjar exquisit, vull provar aquest vi. Qui vol cafè? Hi ha gin tònics també. I juguem al joc d'aquelles nits d'estiu. No parleu tan fort que la nena dorm. I l'Héctor diu, jo mai mai he desitjat fer un petó a la Judit i afegeix, jo mai mai he desitjat que deixés el seu marit. Tothom em mira i ningú veu. I aquell dard ametzinat se m'ha clavat al cor i ho reconec i faig un glop. I veig que tots riuen de cop. Però la Judit aixeca el got, em mira i diu, jo mai mai no he pensat que seria més feliç al teu costat. Jo mai mai no he pensat que seria més feliç al teu costat. I jo em congelo i ella veu. L'última és el far del sud de sopa de cabra.
els ulls va sentir mil espurnes. Aquella història va canviar-li el món. Va perdre-ho tot, la partida i la vida. Cada ciutat li esmicolava el cor. Només el far del sud ella se mira. Segueix la flama fins que res no es mou i empeny el sol tan bruna, tan forta i prohibida, i es escorda la brusa al seu cos un somriure viu. Et donaria amor si poguessis tornar-me'n. Et donaria amor si ens poguéssim mirar. Et donaria el món si poguessis parlar-me. Ho donaria tot si et pogués estimar. Tantes nits va pagar per tenir-la, tantes excuses per anar tot sol, però cada cop amb un plor la perdia. La llum s'apaga quan la sort es pon i el seu record s'estima en ciutats adormides i somnia fins l'alba el seu far sense vida trist. Et donaria amor si poguessis tornar-me'n. Et donaria amor si ens poguéssim mirar. Et donaria amor si poguessis parlar-me. Ho donaria tot si et pogués estimar. Tremolant, a poc surt del cine. Sessió de nit, avui ja és l'últim dia. S'endú el cartell, arriba a casa i l'espia. L'habitació es transforma en un món nou. Li escriu 100.000 cartes, la busca i viatja. El seu centre s'escapa, perd l'ordre i la casa. Apaga el sol tan bruna, tan forta i prohibida, i es descorda la brusa al seu cos, un somriure viu. Espero que us hagi agradat molt, molt, molt el vídeo. Són cançons que trobo molt especials, que espero que us hagin relaxat. I res, ens veiem en el